momento adecuado de la plataforma sí. Sí, ¿sabes? Així, 17 dies, el dia 21, en el Tribunal Superior de Justícia, en el Palau de Justícia, en la Glorieta, el comitè d'empresa ha convocat concentració a les 8:30 del matí davant les portes del Tribunal Superior de Justícia. Una concentració, en principi, de dilluns i dimarts tot el dia. Duri el que dure el judici, volem que hi hagi treballadors. Nosaltres som treballadors i hem de dir-los als 3 magistrats que van a decidir sobre el nostre futur la importància de la seva decisió. Per tant, fem una crida a tots els treballadors que estan dins de la casa i els que estan fora a que el dia 21 d'octubre, a partir de les 8:30 del matí, es concentren amb el seu jupetí, amb la seva samarreta roja, a les portes del Tribunal Superior de Justícia, tots junts, per dir no a este ERO. Vull felicitar els companys que detectaran les errades que es cometeren a la Seguretat Social. Vull en nom del comitè de tots els treballadors felicitar aquells companys que estan buscant totes les trampes que s'han fet en aquesta empresa i totes les mangarrufes per a justificar un ERO injustificable, i en aquest sentit la notícia que ens arribava ahir de Sergio d'haver aconseguit que es demostre que l'Agència de Protecció de Dades demostre que no s'ha manejat bé, que no s'ha tingut la transparència necessària deguda en el tractament i en la informació que havia de rebre quan s'ha valorat la seva continuïtat o no en l'empresa, és una notícia fonamental. Sense saber per què tu i no un altre ha anat al carrer, és impossible defensar-se. I això anem a mantindre-ho i també anem a instar que intervinga la Fiscalia per falta, per vulneració de drets fonamentals, perquè no s'han garantit els drets dels treballadors en tot l'accés que hi ha en este cas. Creo que hay que reconocer a toda esta gente que con su esfuerzo, con su sudor, ha sido a lo largo de este año el auténtico soporte de todos los trabajadores, ese grupo de personas que han mantenido viva la llama y que han conseguido que el conflicto permanezca abierto, y así es como debe de permanecer. Queda solo ya unos pocos días, un par de semanas, para que empecemos a ver el final del túnel en este proceso, y creo que ahora más que nunca hay que animar a todos los compañeros, a aquellos que han estado viniendo a todas las concentraciones, pero también a aquellos que no lo han hecho, a que se sumen, porque este es el sprint final y aquí tenemos que vernos todos. Bueno, jo crec que avui és un dia d'alegria perquè, bueno, és una xicoteta batalla, perquè en realitat això, per a tindre-ho clar, és una resolució administrativa, no és una resolució judicial. Però estic convençut de que els jutges, en aquest cas del Tribunal Superior, tindran en compte aquesta resolució. Fonamentalment el que ve a dir esta resolució, que és el més important i el que ens afecta a tots, perquè les resolucions són personals, és a dir, el fet de que tinguin que ensenyar el barem, només, en principi, en aquesta resolució, només m'afectaria a mi. Però això és el resultat últim de la resolució. Però en els considerandos de la resolució, l'Agència de Protecció de Dades el que cita és la llei, i la llei ens afecta a tots. I el més important d'això, vaig a llegir en castellà perquè és que está en castellà. Este tipo de tratamiento puede tener por objeto valorar el rendimiento laboral de una persona, su capacidad de crédito, su conducta, la posibilidad de confianza en sus actuaciones y cualquier tipo de comportamiento que solo mediante un tratamiento de datos permite ofrecer una evaluación de las características del individuo. Si basándose en este tipo de tratamiento la persona se ve afectada por una decisión privada o un acto administrativo, tiene derecho a impugnar dicha resolución. Además, tiene derecho a pedir información sobre los criterios de valoración y el programa utilizado en el tratamiento de sus datos que sirvió para adoptar las decisiones sobre apreciaciones de conducta. Això és el que diu la llei. Per tant, això ens afecta absolutament a tots. El problema d'esta casa és que la prepotència ja els és pels poros, no? I fins i tot les al·legacions que van presentar a l'agència van ser molt per damunt, com per llevar-se el mar de damunt,
I l'Agència de Protecció de Dades és segurament dels organismes més seriosos que n'hi ha en aquest país. Per tant, és molt important que seguim una miqueta els passos que hem seguit ja molts companys, no només jo. Què tenim que fer? El més important és presentar un escrit a l'empresa demanant-los que vos ensenyen el vostre barem, perquè és l'única forma de saber per què ens han acomiadat. Per tant, si l'empresa continua exactament fent el que ha fet fins ara, és a dir, no contestar, que té obligació de contestar segons diu la llei, encara que no tinguera cap dada nostra, una volta que passen els 30 dies, teniu que presentar la denúncia en l'Agència de Protecció de Dades. La gent de Millanou ja té els impresos tipus per a facilitar-vos tota aquesta feina. I l'important és que sigueu molts els que ho presenteu, per dues raons. Una, per donar-los feina, i una altra perquè les resolucions de l'agència, les sancions, se van agreujant conforme se van presentant denúncies similars i la persona, o l'empresa en aquest cas, no fa cas de les resolucions de l'Agència de Protecció de Dades. També vos he de dir que l'empresa té possibilitat de recurs. El que passa és que la possibilitat de recurs té un termini de 60 dies i té que presentar-la directament a l'Audiència Nacional. Capaços són de presentar-la, evidentment, però el juí serà abans, perquè ens queden molt pocs dies, i jo estic convençut de que aquesta resolució es tindrà en compte. Per tant, jo crec que, a pesar de ser només una resolució administrativa, crec que pot ser important. Falta la valoració dels advocats, que encara no la coneguem perquè això és d'ahir de vesprada, i l'únic que queda molt clar és que l'empresa no ha tingut en cap moment bona fe. És a dir, a pesar del que deia Císcar de que això és un ERE impecable, el que se demostra, i això també ho demostra, és una cosa més, és un ERE infumable, perquè és una xapussa absoluta, no hi ha per on agarrar-lo, i esperem que això servisca com una cosa més per aconseguir el que tots volem, que és la nulitat d'este ERE injust, brutal i absolutament carnicer. Moltíssimes gràcies a tots. ¡Mucho Capelo, mucho! ¡Mucho Capelo! ¡Bien, Capelo, bien! ¡Justicia! ¡Justicia! ¡Mucho Capelo, mucho! ¿Y alguien más quiere...? ¡Bien, Capelo, bien! ¡Justicia! ¡Justicia! ¡Mucho Capelo, mucho! ¿Y alguien más quiere...?